nostre cas comença l'11 de setembre del passat 2012, al final del saltat de l'esquerra independentista, per simple fet d'exhibir les fotografies de les peces polítiques catalanes Marina Bernardo i Lola López. Aquest fet, per la pressió mediàtica, va fer que la Fiscalia de l'Audiència Nacional presentés una inculpació de delicte d'enaltiment del terrorisme i demanés informació als Mossos d'Esquadra. Aquests Mossos d'Esquadra van identificar-nos no en el mateix moment del fet ni dies posteriors, sinó mitjançant els arxius il·legals, i aquesta notificació va arribar a finals de novembre del 2012. Convocant-nos a una citació per la Ciutat de la Justícia el 2013. Pel que fa a la campanya, la vam començar a l'octubre, bueno, amb una assemblea oberta, i després ens vam anar reunint setmanalment, fins que vam fer una roda de premsa en un lloc molt proper al Fossar de les Moreres, al lloc dels fets. A partir d'aquí es va començar de manera oficial la campanya i es va pujar el to dels actes i xerrades. Hem anat fent xerrades des del mes de novembre, 5 mesos de xerrades, portem, hem anat a molts llocs. Ara mateix estem pendents del judici, que és aquest proper dijous 27 de març a les 10 del matí. Anem amb força ànims, a l'espera del que pugui resoldre, però tenim clar que el nostre fet de sortir amb dues fotografies de preses polítiques demanant la fi de la dispersió i la fi de la vulneració dels drets humans no és cap delicte, però això ho vam fer a cada descoberta i ho continuarem fent. Els grups parlamentaris, la CUP, Esquerra i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, ens donen suport. El passat dimarts vam anar al Parlament i vam tenir reunió amb els tres grups parlamentaris i presentaran després del judici una proposta de resolució perquè el Parlament doni suport en aquest cas nostre. Ja ho diu diversa gent, que hem fet una molt bona campanya i estem tranquils i amb molts ànims. A més, el dia del judici tindrem el suport i el caliu d'amics i companyes. Aquest dijous vinent el que pot jutjar és la solidaritat i la nostra millor arma de defensa a qualsevol lluita o a les persones que no poden lluitar perquè estan represaliades per motius polítics és la solidaritat cap a aquelles persones. I la lluita en el carrer és el nostre mitjà, actualment, i continuarà sent.